de Lleida. En Vic Voltant voy al Vendrell a fer una visita per conèixer l'Èrica, que és, en teoria, el bus que ens ha de deixar una mica a l'estand-by la nostra feina. Però ens ha agradat molt, eh? És un bus molt segur, molt petit, i per espais tancats podria tindre una mica, podria tindre sortida. Ara, falta molt per poder funcionar en una ciutat amb vehicles circulant pel mateix carrer, persones que corren i amunt i avall, i la freqüència no sé quina seria, perquè la velocitat és molt baixeta. Però, bueno, l'experiència és molt positiva. Espero que tardi molts anys a treure's la feina, i, bueno, doncs no sé, salutacions a les empreses, i no les animo a que ho facin de seguida, eh? Gràcies.